Hola, soc la Raquel i avui amb 4 papers faré un collage per un projecte que tinc en mà. Bàsicament faré servir papers varis per tapar aquesta imatge que està feta amb un cartró, paper d'escrap, que no m'acaba de fer el pes ni d'aquest costat perquè el veig molt carregat, ni d'aquest altre perquè, tot i que la imatge és molt maca, jo no la faré servir. Llavors, en principi la vull cobrir tota la imatge amb peces de paper, un collage, bàsicament. Per això faré servir les 2 coles que tinc, preparo aquí, i res, posar-hi una mica d'intenció, però tampoc sense mirar-m'hi gaire. Faré servir papers que tinc, el que passa que no és només encolar i ja està, no és només encolar, sinó que s'ha de tindre una mica d'idea. Vaig trobar un llibre, un herbolari, que hi havia una part que estava molla, i me'l vaig quedar perquè m'agradava, a més és en català, hi ha força informació, però ja estava per tirar. Em sembla que era de l'any 80 i alguna cosa. Ara no recordo. Però són aquest tipus de llibres que m'agrada utilitzar, sobretot que no tinguin un brillo especial. Com que és una imatge força amb color, el que vull intentar és de no ficar gaire fulls. Opa-li, Raquel, molt bé. Encara tinc temps de treure-ho. Després ja el tallaré a la mida, perquè aquesta mida del paper no és la que jo necessito, però aprofito per fer-la tota i llavors si em sobren trossos ja ho faré servir per altres coses. Un altre tros de llibre. Em sembla que tinc 4 llibres, i amb aquests 4 llibres ja faig, perquè fins que no se m'acabin, moltes vegades tinc tentació de comprar altres llibres, sobretot amb aquestes botigues de segona mà o el reread, però penso que no és necessari. La tentació hi és, però no crec que sigui necessari. A veure, una mica més les puntes. Aprofito aquestes cantonades que estan força ben tallades per fer les meves cantonades. I res, aprofitant trossos de paper. Després, com que això ho he de... A veure, que espera un moment, que això està doblegat. Com que això ho he de tallar amb quadrats, tampoc no m'hi miro gaire de què és el que hi ha a sobre, què és el que hi ha a sota. Bueno, no m'hi miro gaire, ja m'enteneu. M'hi miro lo suficient per a que no quedi... Mira, me quadre quasi que n'hi ha el pèl, això. Vaig a buscar una peça per ficar-la aquí sota. Tampoc hi puc donar gaire volum, perquè això és part d'una llibreta, d'un àlbum que faré, que estic fent, vaja. I sempre m'agrada posar alguna peça de paper que sigui una mica més, amb més densitat, no? Com un full d'aquests d'escrat, que és més cartolina, amb més gramatge, diguem-ho propietat, amb més gramatge. Llavors, això em porta ja que aprofito aquests que no m'acaben d'agradar, de papers. No és que siguin lletjos, és que no m'agraden a mi. A veure, aquestes papallones cap on van.
Així. I ho aprofito per fer aquests collages, portades de llibretes, portades d'agendes. Tampoc normalment no en compro de paper scrap, però sí que en tinc. I a vegades me'n regalen i a vegades, doncs el que diem, caic en la tentació, si està en alguna botiga de segona mà o està en oferta, doncs caic en la tentació i me'n compro. Intentarem ficar-ho el més recte possible. Estem rectes, sí. Molt bé. Intento que no estiguin tots posats al mateix ordre, o sigui, aquest per damunt, si no sempre es veu com va, és menys intencionat o més intencionat. Una nota de color. Aquí, com ja he comentat, no estic... Opa, Raquel, molt bé. No passa res. Farem al revés. Posarem la cola aquí. No miro gaire els colors perquè és part d'un altre projecte. Sí? Aquí no volia que es vegués aquest trosset. Doncs aquest. Aquí sí que és per aprofitar trossets, retalls i retallets. Molts els hauria d'haver tirat, però jo ho poso tot en una capsa que tinc aquí, a la vora, i vaig fent. M'estava fixant que aquí diu unes lletres que me semblen prou maques per guardar-les. Traurem un altre trosset d'aquí. Recortaré. Aquí se me veu, cap problema. Buscarem. Això és un tros d'un altre projecte que vaig fer, una altra peça que vaig fer, m'ha sobrat aquest triangle, doncs va cap a la capsa. D'acord. Cap a la capsa del retall. Ja us ho ensenyaré algun dia. Primer es posa la tinta, Raquel, i després la cola. Però, a vegades, si vegués que aquí diu alguna cosa impròpia, després ja ho encolaria alguna cosa per sobre, però és simplement, veieu, m'hi faltava una mica perquè vull que es veguin aquestes lletres. Sí, ara sí. Si el collage que faig és més intencionat, llavors sí que m'estic més estona. Ara simplement he agafat, de la caixa uns quants papers i endavant. Quan faig alguna portada que em demanen certs colors, certes temàtiques, llavors sí que m'hi miro més. Però ara és qüestió de tapar aquesta imatge que em penso que hi posava que era alguna cosa d'Itàlia, però la veritat, si voleu que us digui, no me'n recordo. Vaig aixecar una mica això abans d'encolar-ho, perquè... No. A veure què tenim per aquí. Oh, aquest és preciós. És un... A mi m'agrada molt. És un diccionari en francès. Preciós, preciós, preciós. Preciós perquè ja està supervell. A veure, Raquelín. Té ja
aquest color que... Veure, preciós. No és preciós, és antic i m'ajuda molt a fer els meus collages, targetes, perfecte. No cal ni tintar, vigilar perquè és un paper molt fi i sí que se'ns pot trencar. Un toc d'aquesta cola. Si veig que no queda ben enganxat, que no és el cas perquè ja me queda prou bé, a vegades el que faig és passar cola amb una mica d'aigua per tot el collage, com se fa les collages, de fet. Sí. Per acabar-ho d'encolar bé, però normalment no fa falta. El que sí que faig és posar-ho sota d'un parell de llibres ben gruixuts, com veieu. Ai. Què em manca? Falta aquest trosset d'aquí, aquest de dalt. Aquí voldríem posar aquest paper arxireconegut. Aquí. Estic preparant una llibreta, com he comentat, i me faltava una peça més amb més consistència. Aquí ficaré un sellotape d'aquests. Perdoneu la meva capsa. Una mica fosc. Rosa no. Decisió. Blau. Aviam. És una mica transparent, però... Bé. Molts de cops hi poso un toc. Ja enganxen, perquè aquests que vaig comprant no són de bona qualitat. No em pregunteu la marca, fa massa temps. Bueno, massa tampoc, però sí que és veritat que són de força bona qualitat. Bé. Això m'ajuda a poder fer el contrast d'aquesta peça. Aquí que es vegi aquest blau ja m'està bé. Doncs som-hi. Retiraré els... Sembla que us estava dient alguna cosa, ja no me'n recordo. Això ho he de retallar. Em sembla que feia... Molt bé. 14 per 9, la llibreta. I això serà doble fulla. Doble pàgina. Deixo la cola així. Això és només la base, per tant, la decoració ve després. Va, falta un trosset aquí i un trosset aquí. De fet, aquest trosset el deixaré. Simplement posaré un tros aquí. Sabeu què és això? M'encanta. És allò que feien antigament. Sembla que la meva mare encara ho feia. Era un llibre de còpia, es deia.
llibre de còpia. Genial. També el vaig trobar i me la vaig haver de quedar. I ara li estic donant una segona vida. Cal·ligrafia, cada text és amb un tipus de cal·ligrafia diferent, és genial. És una cosa que ara ja, malauradament, no es fa gaire. Deixem al revés, molt bé. Una mica aquí. Què us sembla? Aquest blau el puc deixar, perquè aquest sí que m'agrada. I aquestes cases, tampoc no és que me desagradin, però... Això és massa... Això és paper tintat amb cafè. I una mica de textura. Transparentarà una mica de blau tampoc. Ja m'està bé. Aquest paper és tintat en cafè, com us acabo de dir, i això és un tros de bossa d'aquestes de que te donen al pa o una bossa de paper. Quan estan netes també ho aprofito. No les guardo pas totes, guardo alguna. Està acabant la cola. Ara. Això ho havia posat com per aquí. Ja, m'agrada. El que sí que hauré de ficar una mica de cola aquí. Quins dits. Sempre acabo tan encolada. Però bueno. Bé. Veieu que té una part una mica més brillant que l'altra. Doncs posarem la part sense brillar cap a dalt. A veure. Ai. Aquestes puntes que si no després s'aixequen. Penso que ho havia deixat com així, que tapi aquí. Genial. És transparent una mica, però no, ja no té aquests colors tan lluents. M'agrada. Sí. M'agrada. Molt bé. Aquesta punteta sembla que no s'ha volgut enganxar bé, o m'ho sembla. Bé. Molt bé. Vaig a fer una mica de neteja. Què us sembla? És molt llampant aquest color, però m'està bé. Ara el deixaré secar i després l'he de tallar per fer la mesura que jo necessito pel proper projecte. I ja veieu, amb 4 papers hem fet un collage.